lo que me está mirando es a poder insertar un proyecto que de manera global pueda resolver el problema, problemas de la Pobla, incluso de més amunt, de San Antonio también, y luego de otros pobles que perquè l'aigua arriba a la Pobla, però ve de pobles més amunt. I luego, bueno, que aquesta aigua quan arriba a l'autovia, pues d'ahí fins a este barranc hi ha unes conduccions que són molt petites i hem estat mirant la possibilitat de fer uns tanques de tormenta que el que fan és, d'alguna manera, s'omplin d'aigua i retinen l'aigua i permeten que l'aigua vagi sortint en un cabdal menor que el que arriba i així pues, es pot evitar la inundació d'alguns barris en la Pobla, sobretot. Luego, lo que estem mirant així és una altra obra que hi havia que anava a executar l'Estat, que era una obra de molts diners, de 24 milions d'euros, si no recordo mal, per ahí, però que té... Bueno, hi havia uns aspectes de recuperació ambiental i uns aspectes hidràulics i, bueno, en aquest moment pareix que el prioritari és intentar veure com fem perquè se pugui connectar aquella zona en esta i desaiguar bé, però el que no anem a fer és fugir un problema d'allí i portar-lo així, perquè en aquest lloc que estem mirant ara mateix hi ha uns problemes de reducció dels cabdals que poden vindre per el barranc que estem en Mandor, perquè tant els ulls d'ací del pont com les tuberies que estan per ahí enmig del riu i, bueno, hi ha altres infraestructures que hi ha, pues això pues, tindrem que resoldre. I també aquesta bòveda que tenim ací baix, que porta aigua de retorn de rec, porta aigua depurada també, i que s'ha tombat. I és per un costat és un risc per a les persones, però també és un problema d'olors i de mosquits en els tres pobles que hem estat reunits allí en la Pobla. La Direcció General de l'Aigua va a coordinar el treball amb tècnics dels municipis i anem a presentar pues, un avantprojecte. També tenint en compte el que estic dient d'ací del barranc de Mandor, perquè a mi no m'acaba d'agradar això de tindre molta aigua en un lloc que no puc, si no avui, l'any que ve o l'altre, no? Portar-la a un lloc on no crea problemes. Entonces, anem a intentar primer resoldre allò, però tenint en compte també diguem, els altres dos projectes que seria connectar aquelles bases amb el barranc i també resoldre el problema del barranc. En un parell de setmanes per ahir ens veurem per a estudiar les primeres ratlles, no?, que puguem fer nosaltres amb els tècnics i després ja pues, ens juntarem una altra vegada en els alcaldes o en els regidors, en qui es vulguin, per a que donin el vistiplau i entonces encetar un projecte de redacció d'un projecte que inicialment el redactarà la Direcció General de l'Aigua i que puguem pues, treure la supervisió i, bueno, i buscar fons per a poder licitar-lo i que s'executi quan tens l'obra.